Hola, com vos va? Ja tenim aquí la fitxa que vos vaig prometre, val? La fitxa de reforç que vos ajudarà i vaig explicar-lo molt fàcil perquè és molt fàcil aquesta. Val? El centre comercial. Xerrarem del centre comercial i de la prefixació. Val? Seria la segona part de l'activitat d'espui que vàrem fer, que heu fet ara fa poquet. Molt bé, mos diu. Ratxa, és a dir, hem de ratxar, en aquest cas escriure, val? Ratxa, els cinc elements que no pertanyen a un centre comercial, és a dir, que no trobam un centre comercial. Val? Perruqueria, zoològic, escola, biblioteca, supermercat, garatge, botiga de roba, ajuntament, sabateria, autopista, cafeteria, joieria. Imagineu que aneu en Espan, en el Festival Park, val? A Portopí, i imagineu quines coses, quines botigues, val? Quins cinc elements no podem veure d'aquests. Eh? D'acord? Molt bé. I ara anem a veure. Omple els buits de cada oració amb les paraules adequades. Val? Tenim aquí sí, aquestes sis paraules que les haurem de aparador. Si no sabem el significat, per favor, ho hem de cercar perquè ens ajudarà. I no escriure paraules sense saber el seu significat. Aparador, ple, cridanera, gustosos, barata, ofertes. Val? Aquest supermercat sempre està perquè fa bones. En aquesta botiga la roba és per a massa per al meu gust. Val? D'aquesta pastisseria sempre hi ha un dolços molt. Haurem d'omplir amb aquestes paraules que tenim aquí. Perfecte. I després aquí a 3, val? I amb això ja s'acaba el full, val? Escriu paraules que signifiquen el contrari usant els prefixos im o des. Val? Vosaltres aneu mirant si nosaltres deim impossible o despossible. Ja ho sé, que deis impossible. Val? Parell, desparell o imparell. Val? Amb mòbil, amb pur, fer, desmuntar, tapar i pintar. Jo vos recomanaria que una vegada les heu escrites, val? Comproveu que realment existeixen, que no vos inventeu una paraula. Val? Vinga, i amb això, quasi ja hem acabat aquest tema, haurem de fer un parell de cosetes més, val? Que vos explicaré, però molt bé, ho esteu fent, ja sé que us sempre dic el mateix, però ho esteu fent super. Vinga, endavant!